Residència femenina d'estudiants. Ai, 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 ai. Te'n sortiràs. Em sento estranya. Eh? Foucault, què ha passat? Què ha estat això? Un fantasma! Espera't! Què ha passat? T'has fet mal, noia? Segona classe. A correcuita amb l'ombra d'ulls prohibida. Només és aquesta hora? No passa res. En 5 minuts en tindré prou per estar llest. Què carai fas? Aixeca't d'una vegada. Que no te'n recordes? A partir d'avui ets una dona. I això què té a veure amb llevar-se aviat? Les dones podem estar hores arreglant-nos per sortir i no quedar satisfetes. Treu-te la son de les orelles. Què és aquest cau? Aviat, d'on ha sortit? Tu calla i mou-te, manet. El maquillet s'ha d'enllestir de pressa en un quart d'hora. Has de procurar que no es faci malbé a mesura que passin les hores. Difumina les galtes, però tampoc no et passis. Això de ser dona és un pal. Has de fer que aquella directora estirada et reconegui com a mestra. Si descobreix que ets un home et despatxarà i hauré de fer estofat de gos amb el Medusa perquè deixaràs el lloguer sense pagar. Estofat de gos. Un segon! Massa ombra d'ulls. Queda clar? Això és un secret entre nosaltres dos. M'has sentit? Les coses com siguin, aquest ja és el tercer cop que tenim un assetjador. I a sobre sempre espia l'habitació de la Foucault. D'on carai surt aquell pervertit? Si fos un ésser humà encara, però si fos un fantasma encara seria pitjor. Ets una beneita, noia. Els homes t'haurien de fer més por. És veritat, els homes són uns éssers menyspreables. No ho sé pas. A mi em fan més por els fantasmes. Sigui com sigui, no t'has d'amoïnar per res. Sé qui és el pervertit. Drecera cap a l'escola. Pensió Goshi. Senyora, on és el llogater nou? Ja se n'ha anat. Ai, per poder-me prendre l'esmorzar encara m'hauria de llevar mitja hora abans, si no... Ai... Si no treballa, no té dret a menjar. Avi, vostè té un os a l'esquena. Senyora, té vines pel portavines? Les vols, HB? Sí. Són 200 iens. Tingui. Avui l'Auxida, d'anglès, ens farà un petit examen. Sap què hi entra? La pàgina 24, repassa-la. Gràcies, senyora. Vostè sempre encerta les preguntes dels exàmens. Gràcies, sempre ens ajuda moltíssim. Ja ho sé. Escampeu d'aquí, que no em deixeu vendre. Adéu, àvia. L'estimo, àvia. Corre, vés, no prenguis el pèl a una pobra vella. Què
és l'assatjador. L'assetjador? No feu comèdia, pervertits. Què vols dir, joveneta? Vostè també n'és còmplice, senyora? Fugir o deixa-ho córrer. Aquesta gent no ha fet res. I com ho saps? Per què? Perquè sempre ens deixen fer drecera per anar a l'escola i perquè allò era un fantasma. Aviam, noia, jo vaig veure aquell assetjador fugir cap a aquesta pensió. Un assetjador? Menjar. Tu ets el pervertit! Tio, no has de fer servir la violència. Detesto els covards que fan les coses d'amagatotis! És el primer avís. Deixa-ho per després, si no farem tard. Després et donaré una bona lliçó. Espera't i ho veuràs. Disculpin la meva amiga. La fugió és una mica impulsiva, però no ho fa de mala fe. Puc a les sabates! Adéu. Espereu-me! No vull problemes. Molt de gust. Soc la professora que acaben de presentar, la Hibiki Amawa. Ara per ara no tinc gaires coses per dir, però a partir d'avui ens veurem a les classes d'educació física. De fet, el que volia dir és que us ensenyaré també com sàpiga a mantenir units el cos i el cor. Mantenir unit el cos, nois! Genial! I mitjà! Silenci! Gràcies pel vostre suport. Bé, molt de gust. I aquí s'acaba la salutació del matí. Torneu a les classes! Un assatjador? A la residència femenina d'estudiants que tenim a la falda de la muntanya. La coneix, oi? L'encarregada de l'internat m'ho ha comunicat. Últimament n'apareix un molt sovint. Afortunadament cap alumne n'ha sortit perjudicada directament, però no podem estar segures que no els faci res si torna a passar. Per consegüent, ens estimaríem més que vostè anés a passar la nit a l'internat. Què? La directora considera que si passés alguna cosa a l'encarregada de l'internat no se'n podria sortir prou bé. Però els homes tenen prohibit d'entrar-hi. Naturalment. Per això li demanem a vostè, senyoreta. Ja, però... Senyoreta Amawa, si no s'ho pren seriosament, tindrem problemes greus. Sí, hi aniré. Aviam, primer de tot la crema desmaquilladora. Ai, mare, això demanarà molt de temps. Sigui honest i reconegui-ho. Vostè és aquell pervertit, oi? Jo no he fet res. Si es veu d'una hora lluny! Jo no he fet res, jo no he fet res. Deixi de fer comèdia d'una vegada, pervertit! Espereu-se un segon. Estava mort de por. No s'amoïni, no s'amoïni. No sé què hi passa aquí, però no s'acusa la gent, així com així. Vostè? Ostres, no, m'ha descobert. Qui és vostè? Sóc un llogater d'aquesta pensió. Quin descans, no m'han reconegut. Llavors tenim un altre sospitós. Un moment, a tots els residents de la pensió ens considera sospitosos? Sí. Per què? Primer, el pervertit que vaig perseguir es va amagar aquí. Segon, quan he fet una ullada per allò que em semblava sospitós, sorpresa! He trobat una càmera amagada al jardí per on passàvem el de darrere la pensió. Algú ens feia fotos sense el nostre consentiment. Però això no demostra que ho hagi fet un resident de la pensió. Estic segur que un vell com ell no podria esmunyir-se fins a una residència en les condicions que es troba. I l'altre resident és un oficinista normal i corrent. I vostè? Jo? Doncs jo... Soc professor! Doncs encara tenim més motius per desconfiar. No sóc qui busqueu! Però vostè és un home. Això és massa! Encara m'enfadaré! Sóc jo la que està enfadada. No torni a esmunyir-se dins la residència amb seny i a mirar-nos des de les finestres, tampoc. Queda clar! Molt bé! Si ens feu tan poca confiança, us prohibim que passeu per aquesta pensió! Savi, vingui a aquest costat! Per mi, genial! I per mi! Noies, espereu-se! Ja sé que em mirava! Mireu, mireu! Ho he trobat a la biblioteca. Abans, a la ciutat del costat, hi havia un lloc on feien execucions. I això què hi té a veure? És que és molt a prop. El que em mirava era un fan.
Vigila! No toquis la Fuco! Fuco, reacciona! Si ella s'ho pren tan seriosament, trobo que no hauríem de riure'ns-en, la veritat. Per què? La directora m'ha posat al corrent de tot plegat. Li agraeixo el seu ajut. De seguida hauré enllestit la seva habitació. Vostè esperis aquí, sisplau. Sí, moltes gràcies. Aquelles noies... Al final ha vingut a passar la nit amb nosaltres? Senyoreta, confiem en vostè. Segures en vostè? I ara? Noies, no tingueu por de l'assetjador. Jo li donaré una bona lliçó. Senyoreta, li faré una tassa de te. Gràcies. Si pots, m'estimaria més un cafè sense llet. Sí, després li ensenyaré com és la residència. Per què no s'hi queda a viure? Com? Bona pensada! Sí, que és la meva Apa, noies, per cert, m'han dit que la Kuzuha s'ha desmaiat. La Fuco té una mica de febre i ara està dormint. Em faig creus que li facin més por als fantasmes que als assetjadors. Oh. Quan deixem clar que els residents de la pensió són els pervertits, es trobarà millor. No correu tant. No trobeu que és massa aviat per donar per fet que són ells? No, segur que no ens confonem. M'ho diu el meu sisè sentit. Jo crec que el sospitós és aquell home dels cabells llargs. La cara semblava un noi amable, però els d'aquesta mena en realitat són uns depravats. Depravats? Tens raó. Malgrat que hagi dit que és mestre, se'l veia massa infantil. Ho sento. Vostè no s'ha de disculpar, senyoreta. Ah, sí, és veritat. Potser teniu raó i és el més sospitós. Nosaltres Ja podeu entrar. D'acord. Gràcies. Esclar, es vol banyar amb nosaltres, senyoreta? Sí, vingui. Veure'ns despullades és la millor manera de conèixer-nos. Banyar-nos juntes. No, jo ja m'he banyat a casa. Vaja, quina llàstima. És que té un cor realment fantàstic i volia saber si podia competir una mica. Oh, vinga, Aneu a banyar-vos d'una vegada. Vaja, amb això corre una fresqueta. Tinc la panxa freda. Sóc un brètol. Amb això estic demanant a crits que m'assetgin. Oh. Som-hi! Vostè? Espera't un segon. Què vols? Senyoreta, la Fuco... Oh. És que no he dinat. Digues, què té la Kuzuha? La Fuco està espantada i no hi ha manera que es tranquil·litzi. Diu que sortirà un fantasma i he pensat si vostè podria dormir amb ella. Què? Veuràs, és que... Escolta, una de vosaltres li podria fer companyia. La Mijo i jo no podem. Ara ens toca a nosaltres sortir a vigilar. Sisplau, senyoreta. Dos per un, dos, 2 per 2, 4, 2 per 3, 6, 2 per 4, 8, 2 per 5, 10... Ui! Aquí no... Perdona, Kuzuha.
Gràcies, senyoreta. M'alegro d'haver-me fet mestre. Hola! Hola! L'assetjador! No pot ser. Senyoreta! Kuzuha! Ha aparegut, oi? El fan... No, t'equivoques, no ha aparegut cap. Veniu totes! Veniu, de pressa! Tu, queda't aquí, no et moguis, Kuzuha, m'has entès? No hi ha dubte, l'assetjador ha fugit i s'ha amagat a la pensió Gotchi! Anem-hi totes juntes! Sí! Ai, mare, espereu-se! És terrible! Ho ha fet el fantasma i en patirà les conseqüències la gent de la pensió! Avi, per què m'ho fa, això? Escolteu-me, heu de fugir! Foucault, es pot saber què dius? Fugiu, sisplau, de pressa! Allò són fotos nostres! Aquells peluixos són com la Fuco! Ara ho entenc. Tu eres el de la càmera i l'avi era el que ens espiava. No, jo només em miro els uniformes que duen les noies des d'un punt de vista artístic. I jo, en Kochi, sóc un admirador de la Fuco que té de dolent. Kochi? Kochi s'escriu amb aquestes lletres. Molt de gust. Què passa aquí? Per què? Els homes són uns pervertits! Coi, els homes són simples. Àvia, em dona una llibreta? Té, són 100 iens. Ai, les van passar de tots colors, no trobes? Senyoreta, tots els homes són de la mateixa mena que els d'ahir? Doncs, com t'ho diria? De vegades sí, de vegades no. De gent n'hi ha de tota mena. Jo crec que no tots els homes són com aquells d'ahir. Aleshores era veritat. En realitat, tots són bona gent, oi que sí? Això mateix, segurament. No ho sé pas.